Pau, juny del 23, exercici 1. Tenim àcid acètic i hidròxid de calci per a formar l'acetat de calci i aigua. Fem una tauleta on posarem totes les dades. Atenció, esta tauleta és diferent a les anteriors, ja que al treballar en molaritat posarem mols, volum i molaritat, les variables que necessitarem. En l'apartat A ens demana el volum d'hidròxid de calci amb una molaritat de 0,5. Quin volum necessitarem? Aquí ho tenim. Per a reaccionar completament 25 mil·lilitres d'una dissolució d'àcid acètic al 58% en massa, i també ens dona la dada de la densitat en grams mil·lilitre de l'àcid acètic. Abans de començar, plantegem una miqueta el problema. Primer caldrà ajustar la reacció i com ens donen les dades de densitat i volum, podem calcular la massa d'àcid acètic. Però compte, haurem de calcular la massa de solut, ja que està un 58% en massa. Quan ho tinguem, calcularem els mols per proporció estequiomètrica. Una vegada ajustada la reacció, calcularem els mols d'hidròxid de calci i amb els mols i la molaritat podem calcular el volum. Anem allà, ajustem l'equació. La proporció és 2 molècules d'àcid acètic amb una d'hidròxid de calci, formaran una d'acetat de calci i 2 d'aigua. A partir de la densitat i el volum, amb aquesta equació, massa és igual a densitat per volum, substituïm la densitat 1,065 per 25 mil·lilitres, ja que la densitat està en mil·lilitres, ens dona que tenim una massa de 26,625 grams de dissolució. Com està al 58%, podem utilitzar l'equació de massa, percentatge en massa de solut, és igual a massa de solut dividit de la massa de dissolució per 100. Aïllem la massa de solut, que és la que ens interessa, i ens queda que massa de solut és igual a percentatge del solut per la massa de la dissolució dividit de 100. 58 per 26,625 dividit de 100. Ens dona que tenim una massa d'àcid acètic de 15,4425 grams. Amb això podem calcular els mols. Si coneixem la massa molar d'àcid acètic, tenim totes les dades aquí a l'enunciat per a calcular la massa molar, que serà 60 grams mol, i simplement dividim la massa de l'àcid acètic dividit de la massa molar, 15,4425 dividit de 60. Ens dona que tenim 0,2574 mols d'àcid acètic. Ho anotem a la tauleta, 0,2574, i com la proporció estequiomètrica és la meitat, la de l'hidròxid de calci, posem que s'obtindran d'hidròxid, o necessitem d'hidròxid de calci 0,1287, la meitat. I com tenim mols i tenim molaritat, de l'expressió que relaciona la molaritat amb els mols i el volum, aïllem el volum i ens queda que el volum de la dissolució d'hidròxid de calci és igual als mols dividit de la molaritat. 0,1287 que acabem de calcular dividit de 0,5 de molaritat. Per tant, el volum que necessitarem de dissolució d'hidròxid de calci és de 0,2574 litres per a reaccionar completament amb 25 mil·lilitres de dissolució d'àcid acètic. Continuem amb l'apartat B. Ens demana el rendiment de la reacció i la massa d'aigua que s'ha format amb aquest rendiment.
Ens diu que s'han obtingut 17,9 grams d'acetat de calci. Plantegem el problema. Per a calcular el rendiment, si el rendiment hagués sigut del 100%, podem obtenir els mols obtinguts d'acetat per proporció estequiomètrica i la massa. Si coincidís amb 17,9 és que la reacció ha sigut del rendiment del 100%. Si no coincidís podem calcular el rendiment. Anem allà. Per proporció estequiomètrica, si els mols d'hidròxid de calci són 0,1287 i la proporció és 1:1 amb l'acetat, doncs tindrem els mateixos mols d'acetat que d'hidròxid de calci. I els mateix passaria amb l'aigua i l'àcid acètic. Així teniu el factor de conversió. Un cop calculat els mols, podem obtenir la massa de l'acetat. La massa molar és 158 amb les dades que ens dona l'enunciat de massa atòmica relativa de l'hidrogen, calci i oxigen i calci i carboni. I si multipliquem 158 de massa molar per els mols teòrics que s'haurien obtingut si el rendiment és del 100%, obtenim que teòricament s'haurien d'obtindre 20,33 grams d'acetat. Però bé, ja sabem que només hem obtingut 17,9. Per tant, per a calcular el rendiment de la reacció és molt senzill. La quantitat real que hem obtingut, 17,9 dividida de la quantitat teòrica i tot això multiplicat per 100. Així el rendiment de la reacció ha sigut d'un 88,05%. Anem a per l'última part, la massa d'aigua. Hem de tenir en compte per a calcular la massa d'aigua el rendiment. I per a no utilitzar estos càlculs del 88 i arrossegar l'error, ho podem fer de la següent forma. Ja que tenim la massa d'acetat obtinguda, 17,9, calcularem els mols d'acetat i per proporció estequiomètrica els mols d'aigua i la massa d'aigua. Anem allà. A partir dels 17,9, si la massa molar de l'acetat ja l'hem calculat abans, que era 158 grams cada mol, ens dona que tenim 0,1133 mols d'acetat. Hem obtingut. Fem la proporció estequiomètrica 1:2 per a l'aigua, aquí teniu el factor de conversió, i obtenim 0,2266 mols d'aigua. Només ens queda calcular la massa. Aïllem la massa de l'equació de mol i obtenim que multiplicant 0,2266 per la massa molar de l'aigua, 18 grams cada mol, hem obtingut una massa d'aigua de 4,05 grams.